M'he fet en aquestes pedres. Aquí he forjat la meva personalitat, he descobert el meu amor, he pintat la meva obra, he construït la meva casa. No em puc separar d'aquest cel, d'aquest mar, d'aquestes roques. Estic lligat per sempre més a Port Lligat, on he definit totes les meves veritats més sinceres i les meves arrels. Amb aquestes paraules de Dalí, en veu de l'actor Jordi Boixaderes, comença el documental La vida secreta de Port Lligat, la casa de Salvador Dalí. S'ha presentat a la sala Art i Joia de Cadaqués. És un projecte audiovisual produït per la Fundació Dalí i realitzat per Doc Doc Films. Un Salvador Dalí que fa créixer una casa a mida que va creixent les seves necessitats artístiques, que necessita més espai, més llum, que necessita transmetre el que sent, aquest paisatge àrid, mineral, com ella ens explica, la vida secreta. Per això hem volgut titular també La vida secreta de Port Lligat. Ja sé que és un títol molt utilitzat, però hem recorregut molt també a la vida secreta del propi Dalí. Que Dalí va entendre aviat que a la vida hi ha molts problemes, s'ha de patir molt per tirar endavant, però si descobreixes la teva... com és, la teva caverna, la teva tu guarida, si saps on amagar-te i fas que la vida passi per damunt sense fer-te mal, viuràs més feliç, i aquest lloc era Port Lligat. El documental, que inclou material fotogràfic inèdit, és una prova més del compromís de la Fundació amb la casa de Port Lligat. A la casa tenim un compromís que és actual i que es mantindrà en el futur, i que comporta invertir, i comportarà invertir per enriquir el seu patrimoni i la seva conservació i per millorar els seus serveis. Evidentment, en dos objectius. L'objectiu és que la gent que ve a veure la casa la puguin disfrutar en el seu màxim nivell, no? I així conèixer i estimar Salvador Dalí. Segurament avui no s'entendria un Cadaqués sense la força i la projecció internacional que li va donar Dalí a través de les seves teles, des del seu refugi de Port Lligat. Aquest documental, que tot seguit veurem, us ajudarà de ben segur a entendre aquest binòmic Dalí-Cadaqués i la inexistència de l'un sense l'altre. El passat mes de juny, el documental va guanyar el Premi d'Or a Bicom en la categoria de llargmetratges de museus. Fou allí, a Port Lligat, on vaig aprendre d'empobrir-me, de limitar i llimar el meu pensament perquè adquirís l'eficàcia d'una destral, on la sang tenia gust de sang i la mel tenia gust de mel.